Les activitats del Cardedeu Respon marquen bona part de l'agenda d'avui, però també hi ha altres coses que no us podreu perdre durant aquesta setmana. Veiem l'agenda. Aquest dimecres, a partir de 3:45 de la tarda, a la Sala de les Columnes acollirà la xerrada sobre els aspectes preventius en la salut sexual i reproductiva de les dones. Aquest dijous, a 8:15 del vespre, segona sessió del cicle de Cinefòrum amb Ulls de Dona. Aquesta setmana es projectarà la pel·lícula Les mujeres de verdad tienen curvas, de Patricia Cardoso. I continuem amb cinema, perquè l'Esbarjo Verdi ha programat per aquesta setmana el film Le voyage du ballon rouge, de Xiao Xien Hou, en versió original en francès. Els passis són dijous i divendres a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. El museu ha programat per aquest divendres una passejada natural per parlar dels ocells de la nit. El punt de trobada és la porta del museu a 8:45 del vespre. El preu de l'activitat és de 2 euros. I dissabte a les 11 del matí el museu organitza una activitat per aprendre a buscar, trobar i reconèixer rastres a la natura. La sortida és des de davant del museu i l'activitat costa 2 euros. Aquest dissabte és el gran dia de la campanya de recollida d'aliments Cardedeu Respon. La plaça Joan Alsina acollirà música en directe des de 4:45 de la tarda i fins a les 9 de la nit. El carrer Emili Vendrell, al Poble Sec, es transformarà també durant tota la tarda de dissabte en una ludoteca. A Sant Corneli es ballaran sardanes des de les 6 de la tarda fins a 8:15 del vespre. En acabar, les sardanes hi actuarà Damaris Gelabert. I cap a les 8 del vespre hi actuarà el grup Èxit. Els punts de recollida d'aliments es podran trobar a la plaça Joan Alsina, al carrer Emili Vendrell, a la plaça de Sant Corneli, al pavelló d'esports i a la festa de les escoles. Recordem que no es recullen productes frescos, només aliments que no es facin malbé, com arròs, sucre o oli. Dissabte a la nit actua al Centre Cultural el músic Diego Cortés, presentant el seu espectacle Virtuós. Serà a les 10 de la nit i les entrades costen 20 euros. Diumenge, l'Associació de Veïns del Poble Sec celebra el tercer concurs de paelles a la plaça Sant Jaume. La concentració començarà a les 11 del matí i el concurs es fallarà a les 2 del migdia.